Els alumnes de l'Escola Vall de Flors de Tremp han celebrat aquest divendres el Dia de la Primavera sumant-se a la iniciativa europea Clean Up Europe. Tot el centre s'ha desplaçat al riu Noguera Pallaresa per netejar-lo de brossa. I aprofitant també que és el tercer any que estem a dins d'un projecte d'innovació educativa que es diu Apadrinem, com a escola tenim apadrinat el riu Noguera Pallaresa i durant aquests anys en cada curs té assignada una activitat per poder conèixer el territori i aquest riu que tenim apadrinat. Llavors, una d'acció que hem volgut fer global de centre és apuntar-nos al repte Clean Up Europe a través del Consell Comarcal i hem rebut unes bosses per fer una recollida amb un repte que és de recollir 10.000 peces de brossa, que la veritat no crec que arribem perquè estava força net, però que déu-n'hi-do la quantitat de brossa que han recollit els nens avui. L'Escola Vall de Flors és escola verda i com a tal té un comitè ambiental on hi ha un delegat de cada classe del centre. Aquest matí, doncs, han omplert diferents bosses amb tots els materials i residus que han trobat en algunes zones de l'entorn del riu per deixar-lo ben net. Avui hem vingut a netejar la basura que hi ha per aquí el riu Noguera Pallaresa perquè nosaltres apadrinem aquest riu i volem que estigui net. Anar a recollir brossa i coses que hi han tirades al terra. He trobat papers, ampolles i moltes coses més. La iniciativa també vol donar a conèixer als infants els paratges naturals que tenen al costat de casa i com cuidar-los per poder-ne gaudir.